Somos Plaer de Mavida, somos un ensemble formado por voz, Paloma Chiner, soprano, por piano, Pablo García Berlanga y por violonchelo, Jorge Fanjul. En esta ocasión, para el proyecto Ego, contamos con la presencia de la actriz Marta Chiner. El projecte que presentem al Festival Ensems és Ego i és una proposta on contem amb l'escriptura de l'obra de 3 compositors valencians que han composat una obra específicament per a la nostra formació. Un projecte interactiu on hem participat tots de la creativitat i del procés, de tot aquest procés de la composició, perquè hem proposat la temàtica. Els compositors han escrit al voltant de l'ego, que és una temàtica universal, molt en la línia dels músics i de la lluita d'egos, un poc el que ens enfrontem cada dia davant d'un públic, com es puja la nostra autoestima, com després no som ningú. Tot va al voltant d'aquesta història, que per a nosaltres és tan familiar. El més important per a nosaltres és interactuar amb el públic i fer-los viure experiències estètiques, fer-los que disfruten i que perden el seu racional i que es claven dins d'un món, del nostre món, i puguen sentir, sobretot, i en aquest sentit, Plaer de Mavida som la nostra motivació principal és eixa, és portar a viure al públic una experiència estètica. Hola, la meva obra Speculum, que s'estrena el dimecres, és una obra al voltant de l'ego, com hem vist. En el meu cas l'enfoc és molt més espiritual o filosòfic de lo que podríem pensar en un principi, i està escrita en llatí, en un text d'Esteban Rodrigo, i la història parla un poc de la deshumanització a través de l'ego, de com estem perdent moltes qualitats humanes per aquesta idea de l'ego i del superego relacionada en el tema del superhombre. Està escrita en llatí com a llengua morta en relació amb les coses que estan morint dins de nosaltres. I s'ha treballat des de fa molt de temps en conjunt amb una actriu, aleshores té una part escènica molt important i per això el text també és molt important. I res, estic molt contenta de que siga estrenada dins del Festival Ensems de Música Contemporània. Heu de vindre tots a veure el que s'està fent a dia d'avui i res, vos esperem el pròxim dimecres. Us convidem a tots a venir ací al Palau de la Música, a la Sala Rodrigo, el proper dimecres 21 de juny a les 8.